Jo em vaig criar per aquí, tot era verd, no havia res, només hi havia les barraques, hi havia aquestes masies. Me'n recordo que la parròquia per aquí feia les processons i bueno, els pares tenien de treballar moltíssim, no es podien preocupar de la canalla, però bueno, la canalla ja quedava amb la natura i amb els veïns ja quedava vigilada. I jo, per mi va ser meravellós. Ara, pels meus pares comprenc que va ser molt dur. Un i dos, a la cua. És una de les històries que els nens de la ludoteca a la Verneda han conegut gràcies a la gent gran del projecte Memòria Activa de Sant Martí. Hem intentat que fos un projecte molt participatiu. Hem fet una trobada entre tots per poder compartir una mica les visions de cadascú de nosaltres i després avui estem fent la trobada d'entrevistes per acabar de finalitzar el projecte. Descobrim el barri de la Verneda. És un projecte on la gent gran que ha viscut... Molt bé, m'ha agradat molt perquè hem fet lo d'explicar com antigament era el barri de Perona. Hem estat veient fotografies que ha traigut una àvia, l'Antònia, i m'ha agradat molt el que hem fet avui. M'ha agradat molt estar amb els avis i fer totes les preguntes i tot. I m'he passat molt bé. Hi havia coses que no sabia, pues algun lloc que jo no sabia, també com el xurro mediamanga, no sabia jugar. També m'ha après com era la Perona i com jugava a mi. M'ha après, a part de com era la Perona, com es vivia i com més coses. M'ha agradat molt. Us passàveu bé? Descobrim el barri de la Verneda forma part del projecte Memòria Activa de la gent gran del districte de Sant Martí, una iniciativa que acosta la gent gran a les noves tecnologies per recuperar la memòria històrica i oral dels barris. La tele fan ara en uns altres països, jo també ho feia això.